molt important poder pagar els deutes que tenim. I el deute ciutadà és ben conegut. El deute que el govern de la Generalitat té amb els ajuntaments és ben conegut. Les competències, per exemple, per anomenar una que no tinc més temps, d'habitatge, on estem fent un esforç, jo diria sobrehumà fins i tot, en poder portar a terme una competència que és exclusiva de la Generalitat. Per tant, no entrem de vegades en aquests retrets que sentim. Jo crec que tots tenim una certa responsabilitat de que això acabi i vagi a bon port i, per tant, a banda de mocions, de declaracions, d'intervencions, de votacions a favor, en contra o abstenció, el que convé és que en el moment que es posi a sobre de la taula tot això siguem capaços de pensar en els ajuntaments, en la ciutadania, i intentar que hi hagi un model de finançament que sigui potent i que tingui un suport majoritari, no només dels governs que han de tirar endavant les propostes, sinó també dels que tenen la responsabilitat d'aprovar-lo en els parlaments i en les Corts Generals. Bé, dit això, els punts